Obrim Pàgina Cultural, ho fem a l'escenari del Teatre Metropol de Tarragona, on ja ha començat la mostra de teatre jove que dona l'oportunitat a companyies amateurs d'actuar en escenaris i amb equips professionals. Els primers en actuar en aquesta 23a edició han estat els membres de la companyia Histrionis Teatre amb l'obra Peus descalços sota la lluna d'agost, de Joan Cavaller. El proper torn serà per la companyia Set Teatre amb una obra de producció pròpia. I és que una de les característiques més destacades d'enguany és que gairebé la meitat de les propostes que es veuran són obres de creació pròpia.